Hi havia una vegada tres nens que jugaven amb un got i un simple abecedari. El noi pensava que era una ximpleria i se'n va anar cap a casa. El noi se'n va adonar que li començaven a sortir creus pel cos. La mare també ho veia. La mare li va preguntar què li passava. En Ferran li contestava que no ho sabia, que millor anar al metge. Van anar caminant al metge i en Ferran va caure. La mare li diu d'anar cap a casa, tot i que en Ferran no ho entén, perquè l'hospital està just davant. La mare la va ficar al llit. No li parava de sortir sang. La sang portava àcid. Les altres ferides s'obrien quan una gota de sang les tocava. El dia següent, el nen va anar a demanar sang a l'escola Marinada. Va entrar cridant que necessitava sang, molta sang. El nen va caure a la classe de tercera. Ningú podia tocar aquell cos perquè tenia àcid. Uns dels metges que tenien mans de plàstics es van agafar i es van ficar a l'ambulància. El conductor va tenir una aturada cardíaca. Va començar a conduir com si estigués borratxo. Va començar a fer siga-saga. La gent de l'ambulància es va marejar. Van caure un barranc. I el conductor va començar a pitar amb el cap. El conductor va morir. Els nens van sobreviure. Van anar a l'escola Marinada i va caure a la carretera. El van atropellar, va anar a l'ambulància i van avisar els familiars. El 31 d'octubre el nen va sortir de la tomba. Va anar a l'escola Marinada, a la classe de tercera. Va escriure "Morireu" a la finestra. Morireu! I aquell mateix any, els nens van anar a morir un per un. Aneu amb molt de compte amb el que trobeu escrit a les finestres.